Mireu quin paisatge tan preciós que tenim al voltant. Som al Coll de Baretge, a la Vall d'Aran. La nostra història d'avui, però, podria succeir en qualsevol altre espai similar a aquest. Ara bé, farem un petit canvi. Començarem en una terra de turons, poc elevats, amb molta zona, amb moltes bèsties que perquè puguin menjar i abeurar-se, i també amb petits boscatges. Tindrem un protagonista, uns quants més darrere. Aquest es diu Tubal i és un rei, però no us preocupeu que això tampoc no és una història monàrquica. En Tubal era un rei just, estimat i volgut per tots els seus conciutadans. I diuen que aquest els corresponia lleialment. Ara bé, qui més s'estimava en aquest món el rei Tubal era la seva filla, Pirene. Pirene era una noia dolça i delicada com cap altra, amb els ulls grossos i verds brillants com guspires, amb les pestanyes llargues i arrissades, la pell blanca, suau i fina, i una llarguíssima cabellera, roja com el foc. El rei, per ella, hauria donat fins i tot la vida. I és precisament per aquesta raó que avui tenim una història. Pirene tenia el costum de sortir cada dia a passejar una estona pels boscos. Conten que una tarda, passejant per un lloc preciós i ampli, el cabell se li va quedar enganxat en una branca baixa d'un arbre. Ella no en va fer cap mena de cabal, va fer una petita estrebada i se'n van tornar tranquil·lament cap a casa. Conten, però, que durant la nit, el vent, l'aire, van fer pujar aquell floc de cabells amunt, cap al cel, cap al firmament, i va ser empès avall, cap al sud, cap a les terres de Tartesos. Diuen que allà, en aquelles terres, també hi havia un rei. I aquest rei, però, no era magnànim, just i generós com el rei Tubal, no. Imagineu-vos tot una altra cosa. Aquest rei es deia Gerió i havia tingut la dissort de créixer i néixer en un cos absolutament monstruós. Tenia un tronc central, però de la seva dreta en sortia un segon cos i de la seva esquerra en sortia un tercer cos, i de cada un d'aquests troncs en sortien 2 braços, 6 braços en total preparats per castigar, i 3 ventres plens d'odi, i 6 ulls per veure tots aquells que estaven sota les seves ordres i la seva llei, que havien crescut i nascut normals. Gerió estava ple de rancúnia, i no en tenia prou amb aquell cos, que del seu darrere, en el tronc central, i creixien 2 ales immenses que podien aixecar fins al firmament tota aquella còrpora. I d'aquesta manera, Gerió vigilava, marcava la seva llei, i quan veia alguna cosa en qualsevol dels seus dominis que no li agradava, agafava una de les fletxes del seu carcaix sempre ben ple, apuntava a matar i disparava. Imagineu-vos a Gerió volant pel seu territori, controlant-ho tot. Els qui treballen per ell, tots els subordinats, els ramats que posseeix, els castells. Vola per sobre els núvols i un matí qualsevol, de cop i volta, mentre fa aquella tasca tan quotidiana, un ble de cabells li va parar al rostre del centre. I al principi no sap què és, però ho agafa i s'ho mira. I nota que és sedós, suau, és preciós, i brilla, i és roig com el foc, i perfumat. I sap que pertanyen a una donzella, no sap quina, però en aquell mateix instant decideix que l'anirà a buscar, que la portarà a les seves terres i la farà seva. I vola i s'enlaira per tots els seus dominis, i busca i mira i remena i entra a les cases, a tot arreu, i a cada donzella que troba li contrasta els cabells, i uns són massa fins, els altres massa foscos, massa arrissats, massa gruixuts. No n'hi ha cap que sigui el d'aquell a qui ell busca, i segueix volant, i surt dels seus territoris i se'n va amunt, cap al nord de la península, i allà un matí, al cap dels dies, veu una noia preciosa, una noia amb els ulls grossos i verds brillants com guspires, amb les pestanyes llargues i arrissades, amb la pell blanca, suau i fina, i una llarguíssima cabellera, roja com el foc. Gerió ha trobat a Pirene i la vol fer seva. I en aquell mateix instant baixa del cel a la terra.
Senyora, doneu-me la mà. He vingut a buscar-vos per portar-vos a casa meva amb mi. Sisplau, senyor, espaudiu amb aquesta imatge, no sé pas ni qui sou. No em féssiu esperar, no tinc paciència. Doneu-me la mà. Sisplau, senyor, em feu patir i el meu pare patiria encara més per mi si jo no aparegués a casa. Deixeu-me estar. I per primera vegada a la seva vida, Gerió es conté. No va cercar per la força allò que més desitja. Vol tant a Pirena que seguirà els passos que calguin i decideix volar i anar-se'n directament a parlar amb en Tubal al castell. Gerió va arribar finalment al castell del rei Tubal. Va mirar tot al voltant, se sentia segur. Sabia perfectament què volia. I el que volia era anar a parlar amb el rei per dir-li simplement que s'enduria la seva filla. Soc Gerió, rei de les terres de Tartesos. Vinc a informar-vos de que m'emportaré a la vostra filla als meus dominis. Qui sou vos? Ni tan sols havíeu estat convidat a casa meva. Què són aquestes maneres? Sisplau, marxeu immediatament d'aquí. No tinc paciència, no em féssiu esperar. Simplement us vinc a informar. Sisplau, senyor, marxeu immediatament dels meus dominis. Gerió no va poder contenir la seva ira. Va agafar una de les fletxes del seu carcaix. Va apuntar directament al cor del rei Tubal. I el rei va caure a terra, mort. I no en va tenir prou aquella bèstia amb tot allò que va seguir agafant fletxes una i altra vegada, matant indiscriminadament a tots els habitants del castell. Pirena va sentir els crits que venien del castell, se n'hi va anar corrents, va travessar la porta que portava al pati d'armes i allà a terra hi va veure el pare, mort, en un bassal de sang, i tot al voltant els cossos d'aquells qui tant s'estimava. I va buscar el responsable de tot allò i aleshores va mirar al cel i va veure Gerió. I Gerió també la va veure ella. I en aquells moments ja no desitjava res sinó la mort. I aquell monstre va agafar una altra de les fletxes al seu carcaix, va apuntar cap a Pirena i va disparar. I Pirena va córrer com si portés ales als peus. Va córrer tant que de cop i volta va ser com si desapareixés del castell. I corria, i tant si corria Pirena. Corria com a boja, però Gerió, enfollit, encara corria més que no pas ella. I s'hi rabejava, anava disparant les fletxes per espaordir-la, per fer-li tenir encara més temor. Gerió, però, no havia arribat al límit de la seva perversitat. I amb una idea, amb una sola idea, en va tenir prou per saber com acabaria amb aquella noia. Va agafar una de les fletxes i va posar foc al capdamunt i aleshores va apuntar amb precisió als peus de Pirena. En un no res, una petita xispa va llepar-li la vora de la túnica. Pirena encara va córrer més ràpid, però ell va anar llançant una rere l'altra tot de fletxes incendiades que generaven un camí tot ple de flames. Pirena anava tan ràpida que semblava que res i ningú no la podria encalçar, però el foc era molt més ràpid i finalment totes aquelles flames van començar a llepar-li el vestit sencer, se li van menjar, li van pujar cos amunt i li van arribar als cabells. I aquells cabells es van convertir en una pira encesa que apuntava cap al cel i cridava desesperada, cridava auxili, que algú la vingués a ajudar, però qui en aquells vorals podria venir a salvar aquella noia? A veure, rebaixem el drama, d'acord? Anem a pensar si podem trobar alguna mena d'heroi per a aquests vorals que vingui a salvar a Pirena. Pensem-hi. Podríem tirar directament de mitologia grega, mitologia clàssica. Potser tenim aquell que era així alt, sapat, fort, que havia de fer 12 treballs, us en recordeu? Que havia de treballar en relació a les pomes de les Hespèrides, el ca cerver, els bous de Gerió, que li havia robat per portar-los cap a Creta. Qui era aquest? Hèracles, esclar, que havia estat castigat per haver assassinat els seus fills i fer altres atrocitats, a fer totes aquelles feines per poder-se redimir i, entre cometes, salvar-se. Així doncs serà Hèracles qui vindrà a salvar a la nostra heroïna.
Heracles, altrament anomenat Hèrcules, va sentir els crits de Pirene i va veure aquella noia tota ella embolcallada en flames. Què va fer? Es va xoplugar sota la pell del lleó de Nemea, un lleó que havia matat i un cop posat sota la pell permetia que el foc no el pogués cremar. Així doncs va entrar dins les flames, va agafar la noia i la va treure. I ella, amb un bri de veu, amb un alè de vida, li va demanar venjança. Venjança per la mort del seu pare, de tots els súbdits del seu reialme. I Heracles la va agafar i la va deixar recolzada a la soca d'un arbre i se'n va anar a buscar Gerió. I va lluitar amb ell al cel i a la terra. Van lluitar durant hores i hores, dies i dies, van tombar, sobrevolar i córrer tots aquells paratges. I finalment Heracles, amb el seu braç armat, 3 cops seguits va perforar, va penetrar, va destruir els ventres d'aquell monstre. I com si no n'hi hagués prou amb això, després li va tallar els 3 caps. I va anar corrent a buscar Pirene. Però quan va arribar al lloc on l'havia deixada, la noia ja s'havia mort. Fou en aquell moment en què Heracles, per primera vegada a la seva vida, va plorar. Llàgrimes intenses. I va agafar la noia, la va rentar ben neta i la va embolcallar amb un llençol ben gros i ben blanc i després, amb les mans nues, va fer un solc a la terra. I quan va tenir aquell forat ben fet, hi va posar el cos d'aquella noia. Diuen que després, perquè mai cap home, cap bèstia, cap animal pogués profanar aquella tomba, amb la seva força, Heracles hi va posar a sobre pedres i pedres, tantes pedres i tantes roques, que sense adonar-se'n va construir els Pirineus. La formació dels Pirineus s'inicià fa uns 83 milions d'anys al final del Cretaci, just abans de la desaparició dels dinosaures. I es formà perquè Àfrica, el continent d'Àfrica, començava a moure's cap al nord, creant tota una deformació a tota la placa ibèrica i també als seus límits, sobretot al sud, a les Bètiques, Andalusia, i als Pirineus en el seu límit nord. De totes formes, la història dels Pirineus comença 150 milions d'anys abans de la seva deformació i comença amb la creació d'un braç de mar lligat al gran mar del Tetis, que anava des dels Pirineus fins a l'Himàlaia i que es reomple de sediments marins. Sediments marins que després es deformaren i es plegaren i estan carregats de fòssils i moltes vegades quan passegem pel Pirineu trobem aquests fòssils marins a les muntanyes. En aquesta deformació es crearen unes grans unitats tectòniques que es desplaçaren cap al sud. I aquí, per exemple, podem veure perfectament aquí en el massís del Pedraforca i el massís del Cadí 3 d'aquestes unitats. La unitat del Pedraforca superior amb uns estrats verticals de roques que formen el Pedraforca superior i limitats per un encavalcament o pla de lliscament molt gran. Per sobre de la unitat del Pedraforca inferior, on trobem saldes, les mines ja que no funcionen de fígols i també milers de petjades de dinosauris a Fumanya. De totes formes, el relleu que veiem aquí topogràfic o geològic es formà posteriorment a la deformació dels Pirineus i sobretot amb l'obertura de l'Ebre cap al Mediterrani i ajudat amb les èpoques glacials en els últims 2,6 milions d'anys. Estem acabant, però abans de fer-ho us volem fer un petit regal. Hem vingut fins a un lloc privilegiat. Acabem de fer cim al Tuc de l'Estaci, aquí, a 4 passes, al cim del Mont Corbisson. Una mica més enrere, al Mauverne. Si tiréssim cap a la nostra dreta, agafaríem les pistes de Baqueira-Baret, el Montardo, els 3 biciberris. Una mica més enllà agafaríem el Mulleres, tindríem en primer pla perfecte, preciós, l'Aneto, les Maladetes i el punt central de tots els Pirineus, el Salvaguàrdia. Un paisatge grandiós, immens, preciós. Imagineu-vos, abans de marxar, aquestes roques del Pirineu sencer com si fossin la tomba de Pirene. Ara bé, abans no acabem, un parell de detalls més. El primer, Pir en grec vol dir foc, cosa que ens remet directament al final tràgic i dramàtic de Pirene. La segona cosa, però, molt més lluminosa, molt més vital. Durant la nit de Sant Joan, molts pobles del Pirineu fan una gran celebració al voltant del foc, però fan d'una manera singular.
pugen al capdamunt dels cims, s'emporten torxes, les encenen i durant el camí es veuen tot de llumetes el foc que va pampallugejant fins que arriba baix a totes les places. Allà ajunten les torxes, les falles, i elles es configuren en una gran flama que puja cap al cel, una flama esvelta i preciosa, una flama que ens recorda una noia dolça i delicada, bonica com cap altra, amb els ulls grossos i verds brillants com guspires, les pestanyes llargues i arrissades, la pell blanca, suau i fina, i una llarguíssima cabellera, roja com el foc. Així doncs, Pirene sempre estarà entre nosaltres, aquella noia tan dolça i tan bonica que va morir per deixar-nos el seu nom.